La castanyera de les llaminadures i el llop, de Jordi Capdevila. Vet aquí que, antigament vivia als boscos de Cellex una senyora molt i molt vella, tant que els més grans del poble ja la recordaven vella quan eren petits. Només la veien durant la tardor, quan apareixia pel poble venent castanyes. Anava acompanyada d'un llop i per això alguns en desconfiaven. No era normal que una bestiola ferotge la seguís a tot arreu tan dòcilment. Alguns deien que hauria fet un pacte amb el bruixot de la pedra de les Orenetes, aquell que porta unes banyes de bou i que amb els seus poders domina totes les criatures salvatges. Ella feia cas omís de les parleries i anava sempre enfeinada. Què tindria d'especial, doncs? Que els nens i nenes del poble se li apropaven i li corrien al voltant. El que tenia d'especial la castanyera és que el seu vestit estava tot folrat de llaminadures. I, és clar, els nens i nenes del poble s'acostaven a ella per intentar agafar totes les que poguessin. Però el llop, que sempre estava a la guaita, no deixava que els nens i nenes s'acostessin a la castanyera. De cap manera volia que li agafessin les llaminadures. Però algú del poble es va assabentar que al llop li agradaven molt i molt les castanyes. Així va ser que van decidir donar-n'hi tantes com en tenien. I d'aquesta manera, el llop es va tipar de tantes castanyes que els nens i nenes del poble van poder menjar-se totes les llaminadures del vestit de la vella castanyera. I vet aquí un llop, un gos i un gat que aquest conte s'ha acabat.